com qualsevol disciplina cultural, nosaltres entenem que ah, també l'art contemporani pot tenir quatre grans eixos d'actuació. No? El que fa referència a la formació, el que fa referència a la creació, el que fa referència també a la producció i, en quarta pot, a la difusió. No? Entenem que intervenir sobre aquests quatre moments de l'art contemporani eh, és una feina no només de l'Ajuntament, no només de l'administració, però en la qual l'administració i l'Ajuntament, en aquest cas, hi ha de dir la seva. I després suposo que tindrem temps per anar desgranant propostes en cada un dels àmbits. No? Segon, eh, se'ns preguntava el mapa, no? o sigui, jo crec quins són el conjunt d'elements que intervenen en l'art contemporani a Barcelona, no? doncs des del propi MACBA fins als altres centres, la, la capella, fins i tot la virreina, la fotografia doncs, també forma part de l'art contemporani, les fundacions privades que estan treballant en aquest àmbit, les galeries, els propis artistes, els propis comissaris, la crítica, les pròpies fàbriques de creació, Uh, els grans espais expositius hem de recordar que Barcelona diguem, té una potència expositiva important amb grans espais expositius a càrrec de fundacions, algunes financeres, altres uh, públiques, però crec que cal aprofitar però que tots aquests actors eh, no ens han de fer oblidar una cosa que per nosaltres és fonamental i relligut també amb el programa general de cultura, que és la funció social de l'art, la funció social de la cultura. No? És a dir, no hem d'oblidar que per una administració el destinatari de les polítiques culturals és sobretot el públic, és la gent, són els ciutadans. No? Tots els elements que he, que he esmentat abans doncs, fan intermediaris, intervenen, són actius, són líders, són eh, elements que ajuden a conformar una política, però no hem d'oblidar que el destinatari de les polítiques públiques en aquest cas és la gent i és el públic. No? I la, el tercer element que voldria destacar amb aquesta qüestió és que és evident que Barcelona ha de tenir un centre d'art contemporani potent al marge d'aquests. No? Un, un centre d'art contemporani que faci, en certa manera, una doble funció, no? des de a, a, ser una plataforma per a la creativitat local, nosaltres hi creiem molt, i després que tingui també la, la funció de fer una mica de pràctiques curatorials, no? és a dir, és el lloc on es poden assajar i proposar en el públic barceloní eh, discursos, diguem-ne, a través, diguem-ne, de, la, de no? Els comissariats d'exposicions, etc., de reinterpretacions del que estem fent. No? Nosaltres també des del Partit Popular pensem que Barcelona ha de ser una gran capital cultural i que ha de tenir una oferta cultural amb dimensió internacional, principalment generada per la iniciativa privada en l'art contemporani què pensem que ha de fer l'Ajuntament? No? Nosaltres pensem que des de l'Ajuntament s'ha de generar un marc més que una intervenció directa, però sí donar un suport explícit sobretot a tot el que és l'emprenedor, el creador, amb tot, des de, de l'inici el que és la formació, el que és la, la creació, la distribució, etc. Per tant, dins del que és l'art contemporani creiem que s'ha de contribuir al desenvolupament i foment de l'art contemporani, a difondre els fons a través d'exposicions i fer el màxim perquè hi hagi un bon circuit tant nacional com internacional dins de l'art contemporani i ajudar en totes les fases des de la perspectiva més del foment. Aquest és l'objectiu que nosaltres pensem que cal fer en l'àmbit de l'art contemporani. Hi ha molts agents que hi participen, naturalment els propis creadors, els galeristes, els connexionistes, els artistes, però també hem de tenir molt en compte la capacitat que hem de tenir a l'hora de poder difondre aquesta obra al màxim per tant, de fer-la visual a tots els al món no? i també tenir capacitat de treure el que són tots els que són els col·leccionistes, els inversors tan necessaris a l'hora de poder donar un circuit complet dins de l'art contemporani. Nosaltres el que contemplem com a principal és que Barcelona sigui una plaça europea del mercat de l'art, especialment de l'art contemporani, que desenvolupi programes de suport als galeristes, a les sales d'arts, als operadors, sobretot als, als creadors, i des d'aquesta perspectiva donar suport a tot allò que siguin fires, exposicions internacionals, per tal que tinguem aquesta capacitat de crear, però també a l'hora de formar talent i de treure també talent i de tenir aquest circuit ben complert a l'hora de poder ser una bona plaça amb la promoció i amb la difusió necessària per també atreure el que és als el, el, col·leccionistes, als inversors, a la ciutat de Barcelona i fer aquesta visualització amb el circuit més complet del que tenim ara. No? I sobretot donar molt més suport a la iniciativa privada, que són ells els principals generadors també del que és eh, l'estructura o la logística dins del propi art i facilitar-los molt la feina. Creiem que a través de la iniciativa privada se'ls ha d'ajudar amb una única finestra, que sigui la que eh, des de dins eh, s'agilitzi tot el que ells tenen que fer a l'hora de poder organitzar qualsevol tipus de d'esdeveniment i dins del mapa també creiem que hem de comptar, comptar amb un centre d'art contemporani a la ciutat, a part del que s'ha comentat, els museus, les fundacions que ja tenim, sí que és necessari, doncs, en aquest sentit, el Canadrum, que acabi per poder disposar dels espais necessaris. Voldria només en aquesta primera ronda dir dues coses. Una, eh, des del punt de vista de la, del, del que, del que, com s'ha d'actuar sobre l'ecosistema artístic i cultural de la ciutat de Barcelona, la primera cosa és que és un ecosistema que ja és diguem-ne que ja té moltes peces, que ja no, no estem davant d'aquella situació que ens havíem trobat fa relativament pocs anys d'haver de vestir de vell nou pràcticament un sistema tant des del punt de vista públic com privat en un sector artístic. Què és el que avui ens convindria a, per actuar sobre aquest ecosistema? Jo crec que continuem amb el que hem anat fent. Durant els primers anys de la democràcia s'ha posat molt l'accent en la difusió, en la necessitat de que la ciutat contés amb una cartellera d'activitat cultural competitiva amb qualsevol altra ciutat internacional. Probablement avui l'accent l'hem de posar en la capacitat de producció. De producció en el terreny artístic, en el terreny del pensament, en el terreny fins i tot de la recerca científica. I l'altra és la funció social, és l'altra cara de la moneda. Però la funció social no entesa tampoc en el sentit clàssic de la democratització, de fer arribar la cultura al ciutadà, sinó d'aconseguir un ciutadà implicat en les pràctiques culturals. I finalment, el tercer projecte que em sembla que també cal posar sobre la taula és una cosa que s'arrossega a la ciutat i que crec que ha arribat el moment de trobar-hi el desllorigador, que és aquest esdeveniment amb caràcter internacional, que segurament ha de tenir un component cultural, ha de tenir un component eh, firal, ha de tenir moltes, diguem ha de ser, en certa manera, amb un ADN relativament nou, però que una ciutat que vol ser quelcom en el terreny de la producció artística necessita plataformes que la projectin i que la col·loquin en el circuit des del punt de vista internacional. Això és el que hem fet nosaltres, solucionar els nostres propis problemes per intentar aportar solucions o camins de, que vagin estructurant aquesta societat cap a un procés que sigui reversible en què Barcelona sigui la capital d'un estat independent. Aquest missatge d'unitat és el missatge d'unitat que ens plantegem en el sentit de, vist que ja tenim unes plataformes diversificades en relació a l'art contemporani, algunes de caràcter i amb nom propi, altres de caràcter difús, com pot ser tota la plataforma de caràcter científic o de desenvolupament tecnològic, però que eh, tenint els ingredients el que cal és eh, aportar d'alguna manera elements que ens, que ens abonin cap a la unitat. Una unitat d'estructura i una unitat que camini cap a les infraestructures, però que en tot cas la infraestructura no fa la cosa. La unitat cap a l'estructura es podria coordinar tranquil·lament amb un esdeveniment interdisciplinari eh, de caràcter internacional, no pot ser d'una altra manera, en relació al contemporani, que incorpori eh, diversos llenguatges, que incorpori videoart, eh, música experimental, plataformes científiques, plataformes tecnològiques, i que això esdevingui un, un aparador que vagi molt més enllà de la galeria, que vagi molt més enllà dels tres dies puntuals, la setmana puntual que pugui durar l'esdeveniment i que sigui una plataforma que estructuri tot aquest sector. I si eh, doneu a escollir, abans construirem l'escola que no eh, consolidarem el centre del canòdrom, és veritat que si hi ha diners per fer les dues coses, les farem en dues, però les prioritats estan contestant que són en l'ensenyament primari i en l'ensenyament bàsic. I a partir d'aquí, doncs, eh, la formació i el foment de creació. Nosaltres creiem que això és una peça indissociable. Estem d'acord, eh, jo crec que majoritàriament a l'Ajuntament, que s'ha d'apostar per la formació, que s'ha d'apostar per la unitat, que s'ha d'apostar per un gran esdeveniment d'art contemporani i que s'ha d'apostar per les infraestructures. Des de l'iniciativa Esquerra Unida, fi, començo per dir que entenem que les polítiques culturals en aquests últims anys a la ciutat de Barcelona han funcionat raonablement bé la qual cosa òbviament és perfectament compatible amb la convicció que hi ha una sèrie d'aspectes perfectibles, que hi ha una sèrie de de, diríem, de reflexions doncs, que cal, de qüestions que cal actualitzar i sobretot que cal anar adequant les coses a un escenari que va modificant-se cada dia. No? Però per tant, a partir d'aquesta aquest, idea inicial, s'entén que pensem que no, no cal no cal diríem grans canvis estructurals o, o propostes de, de modificacions radicals amb qüestions doncs, que, com deia, entenem que han funcionat raonablement bé. A partir d'aquí, algunes deixo algunes idees en la línia d'aquestes eh, adequacions o d'aquestes eh, eh, millores en alguns aspectes. Una primera eh, que em sembla transversal, o sigui, una qüestió a, a tenir en compte, evidentment per l'art contemporani, però que en tota la política cultural entenem que l'administració s'hauria plantejat plantejar molt seriosament, és la del de diàleg permanent amb el sector, o amb els sectors, eh, en aquest cas, eh, en, tots els, amb tots els àmbits de la cultura, eh, anant més a, a, al cas del, de l'art contemporani, la, alguns eixos serien a desenvolupar serien la territorialitat, és a dir, la possibilitat d'explorar maneres per tal que els creadors i els, les seves organitzacions eh, al mateix temps tinguin la possibilitat de donar i de rebre més de, de l'espai proper on, on, on treballen, on desenvolupen la seva activitat. Explorar també noves eh, vies de eh, de cooperació i d'enriquiment de, recíproc amb, el, amb els àmbits educatius, des dels els més bàsics fins a l'ensenyament superior. I també una cosa que entenem que pot perfectament doncs, liderar o, si més no, encapçalar l'administració és afavorir que des dels mitjans de comunicació, especialment esclar, els mitjans de comunicació que depenen de, de l'administració, eh, donar doncs, més eh, sortida i a, les, a, la, a la creació dels, dels artistes eh, de les seves organitzacions, les, a les, seves propostes, perquè amb l'art contemporani, amb bars eh, visuals, però, evidentment, podríem dir el mateix de la música o de la dansa, necessiten una especial eh, un especial treball de sensibilització per part del, del públic. Evidentment, també ha sortit la qüestió del canòdrom. Pensem que és un, un espai de referència que cal doncs, desencallar i posar sobre la taula la voluntat política per, per, en fi, per això perquè comenci a funcionar i esdevenir aquest centre de referència que ha de ser a Barcelona. I finalment una, una altra qüestió que va més enllà, té un abast més ampli que el de l'art contemporani però que també té molt a dir sobre l'art contemporani que és el Consell de Cultura. Nosaltres pensem que el Consell de Cultura eh, s'ha de potenciar a fons, que ens l'hem de creure molt i molt i això vol dir donar-li eh, els mitjans eh, necessaris i dotar-lo també, anar-lo dotant de capacitats eh, decisòries perquè adquireixi doncs un major protagonisme en el disseny de les polítiques culturals de la ciutat